Junts centra les seves propostes en educació en seguir invertint en el manteniment de centres educatius de la ciutat. Després del 1,5 milió d'euros invertits en el primer pla d'inversió, Pep Berga aposta per fer-ne un segon durant el proper mandat, si surt escollit. Continuar doncs, mantenint aquest compromís de com a mínim, 1 milió d'euros doncs, dedicar-lo a la conservació i manteniment de les escoles públiques d'Olot i mirar que aquesta quantitat s'incrementi doncs, en projectes ja més concrets, com és el cas dels vestidors de l'Institut de la Garrotxa. Pep Berga reclamarà a la Generalitat que en el moment que es comenci a fer la variant es traslladi l'Institut Escola Greda al barri de Sant Miquel, concretament on es troba ara el camp de futbol de sorra. L'alcaldable per Junts assegura que el planejament municipal ja contempla aquest projecte i que en el moment que es tiri endavant la proposta comprarien el terreny. L'acte s'ha fet davant l'Escola Sant Roc, lloc on, segons Pep Berga, és un exemple de ciutat. Segons ell, el barri de Sant Miquel hauria de passar el mateix amb l'Escola Greda, ja que diu que suposaria un punt d'inflexió per aquest barri olotí.